Sí, ja està. Ja està. Ara ja està dintre la Laia. Ara ja està dintre la Laia. No, crosses dins, ara entren crosses. Sí, ara ha entrat la Laia. També ho veuran quan es munten perquè és el que m'està fent. És que tenen la cara de molt jovenetes, les teves filles, Pues sí que puja el Guillem. Sí que puja el Guillem. Sí, no, si està aquí, ja el veig que està aquí a punt de pujar.
descarregat dels Castellers de Sants, 37. I continua... Ara, els grisos també pugen. I bé, acabem doncs, de veure aquest primer torn d'aquesta tercera ronda d'avui i hem vist el 7-7 dels Castellers de la Vila de Gràcia, ara sí descarregat. Hem vist un intent desmuntat de torn de 6 de la colla jove de Barcelona i aquest 5-7 de la colla dels Castellers de Sants. Aquesta colla amb aquest castell tanca el que és l'actuació d'avui pel que fa als castells i hem de dir que és una colla que just acaba d'acabar aquest any passat el 20è. Família que han acabat amb aquest 4-7, el 3-7 d'abans, el 4-7 a Madulla, una colla també nascuda el 2002 i que també aquest any passat s'ha posat els galons de 4-8 castellers de la Sagrada Família. Vinga, doncs, pilars de comiat, bon model!